Bon dia, senyor Riera. Escolti'm, la trobada de dilluns entre Sánchez i Torra, ho dèiem abans, ha obert un diàleg entre els governs espanyol i català, que té una continuïtat. De fet, demà es veuen a Madrid els dos vicepresidents, Carmen Calvo i Pere Aragonès, i abans que no s'acabi el mes s'espera la primera reunió de la Comissió Bilateral Estat-Generalitat. Això que ha estat anomenat de moltes maneres, entre elles desglàs, ha tingut també algun efecte col·lateral, com és l'allunyament entre el govern Quim Torra i una part de l'independentisme, sobretot el que representen els CDRs al carrer i la CUP al Parlament. Carles Riera, de seguida entrem en aquesta qüestió per prendre la temperatura exactament fins a quin punt aquest allunyament és cert i quines conseqüències pot tenir. Però com que una notícia tapa l'altra, deixi'm començar per la decisió que haurà de prendre el Parlament aquestes pròximes hores o dies, després que el jutge Llarena ja tanqués la instrucció, tanqués el sumari i comuniqués en ferm l'ordre de suspensió temporal dels 6 diputats que estan encausats en el cas de l'1 d'octubre. Toni Comín, de moment no, perquè encara li queda un ordre de processament. Escolti'm, per la CUP, què cal fer davant d'aquesta situació? Miri, per nosaltres, en la mesa del Parlament i en la Junta de Portaveus i, posteriorment, en el ple del Parlament, el que farem com a CUP està claríssim, i és defensar que aquesta suspensió que ordena el jutge Llarena no s'obeeixi i no s'acati. I, per tant, nosaltres, des del Parlament, sobiranament, mantinguem intactes els drets de tots i totes els nostres electes, diputats, etc. Això ens sembla una qüestió bàsica, perquè allò que ha triat la gent democràticament en unes eleccions, on s'ha vist en una democràcia que un jutge pugui modificar-ho? Vaja, això és fulminar la democràcia de dalt a baix. Per tant, esperem que la majoria de la mesa, de la Junta de Portaveus i la majoria del ple, i per tant que Junts per Catalunya i Esquerra, ens segueixin amb aquesta iniciativa. Els partits independentistes han fet aquest mateix argument que vostè fa ara. L'altra cosa és com es fa això i amb quines possibles conseqüències, sobretot per la mesa. La CUP defensa aquesta posició, siguin quines siguin les conseqüències que hi pugui haver? Evidentment, sense cap mena de dubte. I, a més, esperem que això no quedi restringit al bloc, diguéssim, independentista, sinó que hi hagi un bloc ampli, democràtic, en el Parlament, que defensi aquesta posició. Per tant, espero i desitjo que els comuns també s'hi sumaran per lògica estricta democràtica. Per tant, jo espero i desitjo que realment tindrem capacitat política per mantenir aquest embat amb el jutge Llarena i amb l'Estat espanyol, que allò que van perdre les urnes el dia 21 de desembre, ara intenten guanyar-ho modificant l'aritmètica parlamentària per la via judicial. Això és una batalla política en què l'Estat utilitza tots els instruments. I en aquest sentit, el jutge Llarena està a disposició d'aquesta batalla de l'Estat per manllevar la sobirania democràtica al Parlament i al poble que el va escollir. Per tant, entenem que aquí hem de tenir una posició ferma i sòlida, i que no hem de fer ni un sol pas enrere. I aquí, per exemple, a propòsit del que vostè deia al començament, és una prova, per exemple, per veure realment quina és la voluntat del govern Torra i dels grups polítics que li donen suport, si d'acatar l'Estat o de tirar endavant i mantenir l'embat. Escolti'm, el jutge Llarena, en aquest escrit final, de fet, proposa una cosa que tampoc està prevista enlloc ni tampoc està prohibida, que és com una mena de solució intermitja, de dir, escolti'm, jo els suspenc, però no posaré cap pega a que el seu vot el puguin assumir temporalment altres diputats perquè corri la llista. Això per la CUP és una solució? Això és un pla B que per nosaltres no és la solució. Per nosaltres el que en aquests moments està en joc és si... Això faria que no alteréssim les majories en el Parlament. Efectivament. Per la porta del darrere, si tu vols, o com tu vulgui dir-ho, però el resultat seria aquest. El que hem de fer és no alterar-les i alhora mantenint el principi democràtic i el principi de sobirania. Per tant, aquelles persones que van ser elegides democràticament han de poder exercir el seu mandat sense limitacions. I, per tant, nosaltres només veiem que el pla A, és a dir, mantenir intactes els drets d'aquests diputats i d'aquestes diputades. Vaja, ens sembla, ja dic, que és una estricta lògica, no independentista ni republicana, sinó estrictament democràtica. Com un jutge
pot alterar i vulnerar allò que la gent democràticament ha triat. Això és impensable. Per tant, jo crec que en aquest sentit les forces, no només independentistes, sinó democràtiques, hauríem de mantenir una posició de dignitat, perquè si no, escolti'm, vol dir que serem un Parlament absolutament colonial, absolutament subaltern. És a dir, nosaltres no podem acceptar aquesta subalternitat a la qual ens vol reduir l'Estat espanyol dia a dia, gest a gest, no? Per tant, ha d'arribar un dia que diguem prou, i jo crec que aquest dia ja ha arribat. Però si no s'ha dit prou abans, senyor Riera, hi ha hagut diferents vegades, segurament la declaració d'independència del 26-27 d'octubre és el dia més clau, però si aleshores es va considerar, i la CUP tenia 10 diputats en aquell moment, que no es podia desobeir el que dictava l'Estat, per què ara? Perquè cal aprendre de la història, dels errors, i cal veure com han evolucionat les coses a partir del moment en què aquesta majoria de l'independentisme va decidir no desobeir. Ho vam veure també, recordo, el 30 de gener, quan doncs es va decidir, contra la nostra opinió, d'acatar els jutges i no dur a terme la investidura de Carles Puigdemont, però sí altres moments. Jo crec que el que s'ha demostrat és que no hem deixat d'anar enrere. En termes de sobirania, en termes de capacitat d'autodeterminació, no hem deixat d'anar enrere. Per tant, aquest procés de passes enrere ha d'arribar un dia que s'aturi, perquè ja hem vist que donar-li un respir a l'Estat, donar-li un respir al conflicte, desescalar el conflicte, etcètera, etcètera, l'únic que fa és que tu t'aturis i l'Estat ataqui amb més força. Per tant, hem de prendre la lliçó, i si realment volem recórrer un camí de llibertat, de democràcia, i que ens porti efectivament a complir allò que el poble va decidir l'1 d'octubre i allò que es va ratificar en les urnes el 21 de desembre, l'única solució és tirar endavant. Per realisme, És a dir, el més estricte realisme ens demostra que el que ha passat des del 27 d'octubre fins ara ha estat que hem patit cada vegada més repressió i que l'Estat es va fent gros. Per tant, si no volem seguir baixant el cap, ha arribat el moment de dir prou. Encara que el mur hi sigui i que el cop de cap contra el mur pugui ser més presó o més exili? Bé, esperem que tindrem, i aquesta és la nostra confiança, tindrem la capacitat del mur enderrocar-lo o de saltar-lo. Qualsevol dels dos símils és bo. Nosaltres tenim una profunda confiança en el moviment independentista, en el moviment republicà, en aquest ampli moviment democràtic que veu la carència democràtica de l'Estat espanyol i que, per tant, veu en el dret a l'autodeterminació una sortida democràtica de progrés pel nostre país. Tenim una profunda confiança en la fermesa d'aquest moviment i, per tant, tenim tota la convicció de que aquest mur el podrem saltar i que aquest mur el podrem enderrocar. El que es tracta ara és de que les forces polítiques no siguin un tap. És a dir, el moviment social vol tirar endavant i les institucions i els partits polítics fan d'embut, de coll d'ampolla, fan de tap. En un altre moment vam fer d'expandidor el dia 1 d'octubre, no? Les institucions i els partits polítics van facilitar el pas endavant. A partir d'aleshores han anat fent de tap. I miri, jo crec que en aquests moments entrarem en un cicle, entrem en una etapa en què probablement la pressió, la mobilització del moviment social, del moviment democràtic i del moviment independentista, s'haurà d'adreçar més que cap a l'Estat, s'haurà d'adreçar cap als propis partits polítics independentistes per tal de que espavilin, que despertin i decideixin tirar endavant. Això ha passat a tots els processos d'independència i d'alliberament nacional. Recordo la Índia de Gandhi, en què durant uns quants anys Gandhi va adreçar les campanyes no cap al govern britànic, no, sinó cap als propis moviments i partits de la Índia perquè es decidissin a tirar endavant. Què li demanaran a Quim Torra? Li dic perquè Quim Torra ahir es va mostrar decebut per les crítiques que ha rebut per part de la CUP després d'explicar el contingut de la reunió entre ell i Pedro Sánchez. Si sembla, escoltem les paraules exactes del president Torra. A mi aquestes manifestacions, sincerament, sortint ahir de la Moncloa, em van doldre moltíssim, perquè em sembla que si es repassen totes les meves declaracions no hi ha cap renúncia a res, no hi ha cap renúncia a cap fórmula per tirar endavant la independència. Davant del president del govern espanyol va ser claríssim en reivindicar l'1 d'octubre i el 27 d'octubre.
I sincerament no les puc compartir i a més personalment em dolen molt. Vostè li va dir a Pedro Sánchez, estem disposats a qualsevol cosa i per tant jo puc acabar la presó com els meus companys? Jo li vaig explicar al senyor Sánchez que jo tinc 55 anys, que els meus fills ja són molt grans, jo no tinc res a perdre. Quim Torra està dolgut amb la CUP. Sí. Quim Torra explica aquí que ell, per entendre, està disposat a assumir aquests riscos. Què passa? La CUP no se'l creu? Em consta que està dolgut amb nosaltres i em sap greu, sincerament. I em sap greu especialment perquè jo me'l crec, el president Torra, quan ell professa aquesta profunda convicció independentista i republicana i la seva vocació de realment fer efectiva l'autodeterminació i realment, si cal per la via unilateral, avançar cap a la república, etc. Jo me'l crec. Ara bé, i per tant ja em crec que ell li va donar una centralitat important a aquesta qüestió a la reunió amb Pedro Sánchez. Ara, el que també em crec i em consta és que Pedro Sánchez i el govern espanyol, si alguna cosa els hi podem reconèixer, és la virtut de la claretat. I el govern espanyol ha deixat molt clar que no es pot parlar d'autodeterminació. Per tant, no sé què fem des del govern de la Generalitat encara aixecant expectatives de que tot és possible i tot es pot parlar, perquè els altres ja t'han dit que no i punt. No han admès que hi ha presos polítics i exiliats i exiliades. El mateix PSOE ja ha dit que modificarà les lleis per tal que la rebel·lió inclogui també l'acció no violenta. Per tant, més clar no es pot ser. Més clar no es pot ser. De què ha parlat el govern del PSOE? Doncs de millorar l'autogovern, de millorar l'autonomia, etcètera, etcètera. Per tant, malgrat la convicció del president Torra, malgrat la seva convicció personal, el que cal des del govern i des dels partits independentistes són fets. L'època dels símbols, miri, ja ha passat això, ja s'ha acabat. I a més el moviment independentista ja està esgotat de símbols. Cal materialització de la república. Calen polítiques que materialitzin realment la independència en la línia de la moció que la CUP va proposar. No és un símbol, aquella moció? No, en absolut. És una moció que, primer, parla de que la sobirania del Parlament ha d'estar per sobre de la sobirania del Constitucional de les institucions espanyoles i després marca una agenda molt concreta per restituir totes les lleis que el Parlament va aprovar en un sentit social i que el Constitucional va suspendre. Bé, aquest és el camí que cal seguir, després, si volen, podem parlar. Però el que marca el govern espanyol és de què es pot parlar i de què no es pot parlar. Per tant, no té cap sentit que el govern de Catalunya segueixi mantenint expectatives en que aquest diàleg es pot parlar de tot, perquè de l'únic que es pot parlar és d'autonomia. Per tant, estem davant d'una cruïlla. Estem davant d'una cruïlla política, d'una cruïlla històrica, en què un camí ens pot portar cap a la república i cap a la independència, que només pot ser unilateral en aquests moments, i un altre camí ens pot portar, en el millor dels casos, a una segona transició ràpida, acabar de polir una mica alguns cantos que la reforma, que la transició franquista no va polir, amb símbols que el PSOE pot dur a terme, i en el millor dels casos, a una reforma autonòmica. I ja pot ser que inclogui un referèndum, però un referèndum de reforma constitucional i de reforma autonòmica. La tercera via que es deia, que ara pren força a través del PSOE. I això tindrà molt suport. Per tant, estem en una cruïlla per anar cap a un cantó o cap a l'altre. Si anem cap a un cantó, cap al de la República, estarem complint el mandat electoral del 21 de desembre. Si anem cap a l'altra banda, vol dir que els partits polítics majoritaris, les elites polítiques, el govern, estarà fent allò que diem que no ha de fer, que és tancar, des del punt de vista dels pactes d'estat, allò que el poble amb el seu cos va obrir l'1 d'octubre i el 3 d'octubre. I aquesta és la crítica que li fem al president Torra i al seu govern. Que, miri, no es pot donar una passa en un sentit i una altra en el sentit contrari, perquè en el millor dels casos el que passa és que no vas enlloc. No? Per tant, no ens poden vendre aquesta idea de que amb una mà anem cap a la república i amb l'altra parlem de millorar l'autonomia, perquè són processos incompatibles absolutament. Per tant, ha de passar els fets i tirar endavant. Com? Aplicant sistemàticament la sobirania del Parlament, legislant de forma sobirana, instituint la república des del punt de vista institucional i desenvolupant polítiques públiques que ens permetin generar sobirania en el nostre país. I, perdona, ja sé que m'allargo una mica, però acabo. I, per exemple, a vegades dona la sensació, per la línia política que està seguint el govern, que el que vulgui és governar per recuperar la confiança de totes aquelles empreses que se'n van anar de Catalunya a partir de l'1 d'octubre. Però, escolti'm, si ja li van deixar molt clar que aquestes empreses amb l'autodeterminació no en volien saber res, el que hem de fer és governar
per consolidar una forta majoria social. I això només ho podem fer amb sobirania i instaurant polítiques, institucions republicanes sobiranes en tots els sectors importants de l'economia i dels recursos del país per posar-ho al servei del poble. Si aquesta cruïlla que ara vostè dibuixava, si és que és exactament així, el govern català, amb el president Torra al capdavant, opta clarament no pel camí de la República, sinó per l'altre, que està per veure, perquè la CUP es planteja demanar la dimissió, per exemple, del president Torra. Evidentment, nosaltres ja li vam avisar el dia de la investidura que teníem a punt la targeta vermella. Per tant, no tindrem cap dubte en presentar-la si arriba el cas. En aquests moments estem en una cruïlla. I en aquesta cruïlla el president Torra, i ens el creiem, fa un relat, una declaració de voluntat republicana independentista. Però nosaltres ens haurem d'atendre als fets. I si els fets porten cap a un diàleg autonòmic que el que fa és trair l'esperit del moviment republicà, nosaltres observarem què és el que està passant, mirarem atentament què és el que succeeix, sobretot per la via dels fets, i haurem d'actuar en conseqüència. Miri, realment, de la reunió amb Pedro Sánchez, qui pot estar molt content és qui realment vol una solució autonòmica per Catalunya. Per això el senyor Iceta està tan content i tan satisfet, per això els comuns estan, en fi, exultants, no? És a dir, aquells sectors polítics que també hi són dintre del sobiranisme, que el que volen és manipular el moviment republicà independentista per un cop enlairat, diguéssim, utilitzar-lo com a moneda de canvi per l'autonomisme, poden estar d'acord. Jo crec que el president Torra i el seu entorn més immediat no estan en aquesta línia ideològica, però cal que facin un acte de força i de fermesa, cal que resolguin les seves discrepàncies i controvèrsies que tenen en el PDeCAT, amb Esquerra Republicana, etc., que s'aclareixin i que es posin en línia, allò que enfoquin el vaixell directe cap a la República sense febleses, perquè, si no, òbviament, no nosaltres, el moviment republicà haurà d'actuar en conseqüència, però jo insisteixo que en aquests moments la clau en el curt termini no està tant en el que passi les institucions, sinó que el moviment republicà reprengui una nova onada mobilitzadora al carrer que pressioni els partits per agafar el camí adequat. El president Torra ahir també va explicar que farà una conferència al setembre on explicarà, per utilitzar paraules d'etapes anteriors, el seu full de ruta. La CUP s'esperarà a escoltar el president Torra al setembre abans de decidir si la targeta vermella s'alça més o menys? Al setembre, si ell presenta el seu full de ruta, serà un moment molt important, però d'aquí al setembre haurem d'observar els fets. Què hauria de passar d'aquí al setembre perquè la CUP mantingués el suport i es mantingués al costat de la majoria independentista al Parlament? Que el govern del president Torra, que Esquerra, que Junts per Catalunya, facin prevaldre la sobirania del Parlament sobre les institucions espanyoles. Posi'm un exemple concret. Les suspensions dels càrrecs electes. El que ha de decidir el Parlament ara en els pròxims dies? Per exemple, allò per mostra, un botó. I d'altra banda, es produiran fets, ara durant l'estiu, durant la tardor, en què haurem de veure quin és el posicionament. Què estem veient? Doncs, si no tinc mala informació, el dijous en Pere Aragonès correrà a reunir-se amb el govern espanyol, es posen en marxa totes les bilateralitats, etcètera, etcètera. Per tant, no hauria d'anar el govern català a aquesta comissió bilateral? Jo crec que el govern català ha de decidir si el que vol és concentrar els esforços, que en caldran molts per materialitzar la República aquí, que en caldran molts, perquè si optem per aquest camí, el camí és dur, i amb una confrontació a l'Estat i amb una conflictivitat molt alta. O si el que vol és rebaixar la intensitat del conflicte i concentrar-se en discutir molles amb l'Estat, és a dir, en veure què en pot treure d'una millora competencial, d'una millora autonòmica, etcètera, etcètera. Insisteixo, no es poden fer les dues coses alhora, perquè la batalla per la República aquí requereix tals esforços polítics de resistència davant de la repressió, d'organització, de mobilització, que no pots estar amb una mà a cada banda. Per tant, el que demanem és que el govern deixi de dedicar-se a aquesta negociació, que és inútil des del punt de vista de l'autodeterminació, i es concentri a anar el més aviat possible pel camí republicà, perquè és que si no és allargar el patiment, a més. Per tant, hem d'avançar com més aviat possible en aquesta línia unilateral, perquè és que l'Estat espanyol, a més, no ens deixa un altre camí. Tal com li he dit, si en alguna cosa és clar l'Estat espanyol, és en deixar clara quina és la línia que no es pot traspassar. I han deixat clar que la línia de l'autodeterminació no es pot traspassar. Per tant, haurem de tirar pel dret. I, per tant, ens hem de concentrar, com li deia abans,
en aprovar lleis i en desenvolupar polítiques públiques i polítiques institucionals que denotin aquesta ruptura republicana. És a dir, legislació que, independentment del marc constitucional i estatutari, ens permeti assumir plenament la sobirania sobre els recursos econòmics, els recursos públics, els serveis i les infraestructures del país. Garantir que realment podem prestar uns serveis públics universals a tothom. Desenvolupar polítiques al servei de la gent encara que l'Estat no hi estigui d'acord. Això és una qüestió fonamental. Defensar la sobirania del Parlament davant d'en Llarena i de la judicatura espanyola. Aquest és el camí que hem d'emprendre. I el que no podem fer mentrestant és distensionar, baixar el conflicte, desescalar el conflicte per aconseguir molles autonòmiques. I aquesta és la cruïlla en la que estem. Escolti'm, per acabar, i abans de que marxi, li volia preguntar per com està el cas de l'alcaldessa de Berga, a Montserrat Venturós. Ella va ser sentenciada a una inhabilitació de 6 mesos i no sabem si ha presentat recurs, si no el presenta, si desobeeix. Sap com està? Probablement no presentarà recurs. Probablement no presentarà recurs. I el que estem treballant és perquè, per sobre de la legalitat espanyola, s'imposi la legitimitat democràtica catalana i, per tant, la sobirania del poble de Berga, no?, que majoritàriament ha volgut que ella sigui l'alcaldessa. I, per tant, des d'aquesta lògica de legitimitat, estem treballant perquè ella pugui seguir exercint la seva responsabilitat, per la qual ha estat electa pel poble. I com es fa tot això que m'explica? D'això ja en parlarem. Oh. Però estem treballant en aquesta línia per fer-ho possible i crec que en els propers dies tindrem notícies sobre això. Permeti'm que no les avanci en aquests moments. Però estem treballant per tal de que Berga pugui seguir comptant amb la Montserrat Venturós com a la seva alcaldessa legítima, que això a més sigui efectiu i eficaç. Doncs en parlarem segur. Carla Riera, gràcies per passar pels matins. Com dèiem, 2 dies després d'aquesta reunió de Pedro Sánchez i Quim Torra. Fins a propera. Perfecte, gràcies.